La ruta de la tapa ha arribat avui a Quart de Poblet. 28 bars estan oferint durant tot el dia les seues millors tapes. Es calcula que unes 2.000 persones tenen pensat completar esta saborosa ruta. Menja al quart. Menja al quart. Menja al quart. Menja al quart. És el lema de la ruta de la tapa d'enguany de Quart de Poblet. Al llarg del dia, en 28 bars diferents i amb només això, 1 euro i 20 cèntims, es oferiran beguda i tapes com estes. Una llesqueta de pa en oli, sal, albergina y pimiento roig. Longaniza con patata a lo pobre, garraez con queso, jamón york con tomate. Quart de Poblet encén els foguers. Amb el mapa a la mà, més de 2.000 persones intentaran acabar avui esta ruta gastronòmica. Todos los años los cumplimos entero. És la 6ª edició i inclús els forasters ja la coneixen. Diego ve expressament a fer la ruta des de Sevilla. Vi el tema con unos amigos, me gustó y dije, bueno, por el año que viene repito. Y aquí estoy, y entonces ya he empezado hoy a primera hora. I avui el negoci està assegurat per als hostalers locals. Cada bar vendrá a salir una media entre 1.500 o 2.000 consumiciones. Fins a les 8 continua l'ambient a Quart de Poblet, així que encara tenen temps d'anar i poder dir... Menja Quart!